Per què quan fa fred veig el meu alè? Quan exhalem, expulsem vapor d'aigua que permet que les vies respiratòries es mantinguin humides. Dins dels pulmons, l'ambient és càlid i l'aigua està en forma de gas o vapor. Però quan exhalem, aquest vapor d'aigua calent entra en contacte amb l'aire fred de l'exterior i es refreda immediatament, de manera que passa de gas a líquid en un procés anomenat condensació. Aquestes petites partícules líquides s'agrupen i formen la boira que veiem. Quant fred ha de fer per veure la teva respiració? No hi ha una temperatura exacta a la qual es produeixi la condensació, ja que hi intervenen factors com la humitat, però normalment s'observa quan la temperatura baixa per sota dels 7 graus. I per què no puc veure la meva respiració quan fa calor? Perquè la temperatura del vapor d'aigua és similar a la temperatura exterior i per tant les molècules de vapor d'aigua no canvien d'estat quan surten a l'exterior.